No pot ser que no sapigueu què és el pitch and pat. Sortim al carrer de Barcelona a veure si amb una mica de mímica ho enteneu. La frase és: estimo el pitch and pat. Cor. Enano, Lilliput. Enano. Ai, no sé què estàs fent, no sé què. Jo estimo... Què? Pitch and pat. Molt bé. El joc aquest, no? Sí. Com es diu? Pitch pat. Molt bé. Pitch and pat. Jo estimo el pitch and pat. Molt bé, molt bé. Molt bé, moltes gràcies. Frase és: escolto el cant dels ocells mentre jugo a pitch and pat. Escoltes? Parlar. Ocells. Oh! I t'agrada. Cant. Cant dels ocells. Golf. Pitch and pat. Ah, no! Sí, no, perdó! T'ho trec! Oh, molt bé! Jo escolto un ocell. No, jo escolto Cantar. un cant. Cantant. Del pitch and pat. Mentre... Mentre jugo a pitch and pat. Ja està, molt bé!